Les entitats esportives de Santa Eulàlia encara la darrera setmana aplicant la normativa de desescalada corresponent al tram 1. Això sí, sempre que les dades epidemiològiques ho permetin. Fins aleshores, l'activitat als clubs esportius de Santa Eulàlia es manté gràcies als entrenaments dels esportistes, que veuen com les restriccions per combatre la pandèmia segueixen condicionant la seva preparació. Però aquesta situació va més enllà i també acaba desgastant anímicament a tots els usuaris relacionats amb l'activitat física. D'altra banda, si Catalunya avança el tram 2 de desescalada el proper dilluns 21 de desembre, l'esport no viurà grans modificacions en el seu àmbit. Els equipaments esportius a l'aire lliure seguiran amb un aforament màxim del 50%. La pràctica esportiva a l'exterior es limitarà a 6 persones i les competicions esportives seguiran suspeses. De moment, aquestes mesures són les que estableix el pla de desescalada inicial de la Generalitat de Catalunya, uns ítems que estan subjectes a l'evolució de la Covid i que anirem actualitzant a mesura que es facin oficials.